Hem parlat amb Carmen Puerro, la consellera d'aquí, i bueno, en... Que ha subido y bajas igual que estaba. Es que podría, bueno, sí, han dicho que sí, que lo entienden, están muy tristes. Y no, también trasladar de aquí que bueno, que el ayuntamiento era una de las partes que no ha querido implicarse en la piella, excepto cuando se ha visto con las cordas, ¿no? I que bé, que diuen es comprometen a intentar trobar solucions en el futur, perquè aquest espai no quedi un altre cop, amb les eines que ells tenen. Els diem que les mateixes eines que utilitza el Carat quan se'ls pixa la cara, no? En ells mateixos, doncs que li facin el mateix al Carat. I poc més, no té, en veritat hem entrat una mica per poder-li vomitar una mica la cara i ja està. Doncs els Mossos han arribat avui amb un dispositiu... Bueno, han arribat primer a les 5:30 i han arribat de camuflats entre els camps. Han arribat caminant, sense cotxes oficials, i realment ens hem adonat just ja quan estaven quasi davant de la porta. I posteriorment han arribat bueno, 40 furgonetes, les grues, etc. I el desallotjament no ha durat gaire. Han destrossat han tirat tota la cúpula per defensar, que teníem nosaltres per defensar-nos, l'han tirat sobre la teulada, per tant la masia estarà bastant destrossada. Hi ha 5 detinguts ara mateix a Cerdanyola i no sabem quan sortiran. Es tindrà que veure el que sí que han pillat bastant. Sí. Estem pendents també, que ens donen poca informació. Vull dir, estarem pendents a veure, perquè això no pot acabar així. No. Un desallotjament a l'antigua, vaja. No hi ha valores, ni hi ha absolutament cap moral a sobre. Sabíem perfectament que... Sabien tot, estaven preparant aquest dispositiu des de feia mesos, segons les seves pròpies paraules, i l'han volgut fer el més ràpid possible. Mm-hmm. Sí, Arsenal n'ha faltat, perquè vam dir, no sé si pel mitjans oficials, que hi havia 6 furgones, hi havia 40, vull dir que... Bueno, hi havia detinguts que han fet la resistència pacífica i pues, se'ls han portat i, bueno... Segurament que els han fet bastantes lesions perquè no podien sortir, o jo de fet no sé com els han tret. Hi ha 3 detinguts que no sabem on els han detingut, ni res. Suposem que per les rodalies. Doncs d'aquí endavant, segons m'han preguntat, no sabem on anirem, però ens dona molta legitimitat aquest desallotjament. Seguir ocupant terres, seguir ocupant espais abandonats, i és complicat ocupar-li aquesta societat tan casposa, però amb l'immobiliari al Carat, però realment s'ha d'anar per ells, és que no tenen cap mena d'escrúpols. Que és una alternativa que funciona, o sigui, hem estat podent viure autogestionadament 3 anys, saps? El rotllo amb el nostre treball, i vull dir, és que realment, sí, és això, sí, no és ninguna lluita de demandes que ens donin coses, vull dir, és que un tema del que no necessitem a ells per res, saps? I és el que ens dona la força, saps? De no dependre d'aquesta merda de gent, saps? Si veiem allà, o sigui, realment, o sigui, el que els interessa de fer-nos fora, perquè realment no s'escampi, o sigui, que no es faci viable per tota la gent d'aquesta alternativa, saps? Perquè és una altra cosa. Nosaltres hem tirat fins a l'últim moment, penseu que portem des del 20 d'octubre en perill de desallotjament. Hem seguit endavant tots aquests mesos, malgrat que ens rebentés el cap i la moral, perquè realment hi vèiem la possibilitat. I encara ara, com que no hem pogut provar-ho tot, doncs
encara tenim confiança, no?, en aquesta opció de resistència.